Pas loc, pas, 7, 8, i pas, loc, pas, punta, kick, baixem, kick, roc amb la dreta, enrere, stomp, punta, taló, quart, dreta, stomp, punta, taló, quart, esquerra, pausa, punta, mitja, esquerra, roc, mitja, mitja, mascaf, bany cap a la dreta i bany cap a l'esquerra. Saltionets, obrim, hook, kick, esquerra, kick, dreta, roc davant, creuant, roc enrere, quart, quart, bany a la dreta en punta, giro esquerra, 1, 2, 3, amb la dreta un kick, hook, kick, punta mitja, taló dret, taló esquerra amb la dreta, un jazz box, 2, 3, 4, roc davant, roc darrere. Començaria el... 7 i 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, començaríem el ball endavant. 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 56, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64. Pas loc, pas dreta davant, 7, 8, pas, creuem, pas punta esquerra, kick, baixem, kick, roc enrere dreta, stomp, punta taló, quart dreta, stomp, punta taló, quart esquerra, hop, punta, roc, mitja esquerra, mitja escaf, bany cap a la dreta, bany esquerra i saltem, obrim, hook, kick, kick, creuem davant, quart darrere, bany cap a la dreta, marco punta, giro a l'esquerra, kick combination, kick, hook, kick, punta mitja, taló dret, taló esquerra, jazz box amb la dreta i rock insert, roc davant, roc darrere, començaríem el ball. Pas, loc, pas, dreta davant, 5, 6, 7, 8, pas, loc, pas, punta enrere, kick, baixem, kick, roc amb la dreta, stomp, punta, taló, quart dreta, stomp, punta, taló, quart esquerra, pausa, punta, mitja, mitja, mitja escaf, bany cap a la dreta, bany cap a l'esquerra, obro, hook, esquerra, dreta, roc davant, darrere, bany cap a la dreta, punta, giro, esquerra, amb la dreta un kick, hook, kick, punta mitja dreta, talons, jazz box amb la dreta, rocking, comença el ball i el pas, loc, pas, punta, kick, baixo, kick, roc enrere, stop, punta, taló, quart dreta, punta, taló, quart esquerra, punta mitja, roc, mitja, mitja escap, bany cap a la dreta, bany cap a l'esquerra, obro, hook, esquerra, dreta, rocking, i el bany a la dreta, punta, giro, esquerra, kick, hook, kick, punta, taló, dreta, esquerra, jazz box amb la dreta, rocking, i començaríem. A la sisena paret farem l'únic restart que hi haurà en el ball i serà després dels banys. Que el farem, el comencem aquí la sisena, però els banys, com que fem la mitja, fem un bany a la dreta, fem un bany a l'esquerra, escaf, i començarem el ball. D'acord? Sisena. Sí? Doncs sisena, la part del restart, després del bany dreta, bany esquerra. Som-hi, pas, loc, pas, 5, 6, 7, 8, pas, loc, pas, punta, kick, baixo, kick, roc enrere, stop, punta, taló, quart, i giro, roc, mitja, mitja, bany a la dreta, atenció, el bany a l'esquerra, començaria el ball, pas, loc, pas, punta, kick, i roc, step, stop. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 19, 30, 31, 32. Al final del ball estem fent els saltionets aquests, el kick, kick, i quan fem el roc davant, el roc darrere, aquí acabarem amb un pas amb la dreta, per acabar. 7, 8, pas, loc, pas, kick, baixem, kick, roc enrere, stomp, punta, taló i un quart, stomp, punta, taló i un quart, pausa, punta, mitja, mitja, mitja escaf, bany i bany. I al final farem, obrim, hook, esquerra, dreta, roc davant, darrere i pas per acabar. No seria un pèl aquesta. Sí. 6, 5, 6, 7, 8, pas, loc, pas, punta, kick, kick, 1, 2, quarts, i 1, 2, quarts, punta, giro, pas, escaf, bany, 2, 3, bany, saltem.
Jazzbox amb la dreta i el rocking. Comencem, segona, pas, rock, pas. Kick, rock, step. Punta, taló i un quart. Punta, taló i un quart. Punta, mitja, rock, mitja, escap, mai. Saltarem. Obro, punta, esquerra, dreta, rock, davant, darrere. Mai, a la dreta, volta, esquerra. Kick combination, talons, jazzbox. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Seguim. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pas, pas. Rock. Obro quart dreta. Quart esquerra. Giro. Mitja, escap, mai. Salt tironet. Punta esquerra, dreta, rocking. Mai. Volta esquerra. Rocking combination, mitja, talons. Jazzbox. Rocking, comencem. Esquerra, enrere. Punta, taló, quart. Dreta, esquerra. Mai. Dreta. Saltem. Kick, rocking. Mai. Volta. Jazzbox. Rocking. Comencem. Sisena paret. Punta de l'on quart. Punta de l'on quart. Dins els banys. Dreta. Restart. Pas, pas, seguim. Enrere. Punta mitja, mai. Brick box. Rocking. Mai. Jazzbox and rocking. Comencem. Bloc enrere. Volta. Mai. Davant darrere. Mai. Volta. Hook combination. Jazzbox and rocking. L'última paret ja. Quart. Volta. Mai. I acabem amb els tironets. Vanessa Maravilloso.